La caixa de contes que vos vaig a presentar pertany al cicle d'inici. Els xiquets del meu cicle, que jo estic treballant en xiquets de primer i de segon, encara no són lo suficient autònoms per a obrir la caixa i fer les activitats ells soles. Per això nosaltres els guiem i estem acompanyant-los fent aquest tipus d'activitats. En el meu cas estic treballant el conte Tan Gran Gato, que parla d'un xiquet que està avorrit i, gràcies al tangram, va construint-se personatges i crea una història. Després de narrar-lo a tots els alumnes, es proposa als xiquets diverses activitats. Una d'elles és en papiroflèxia. També ells tenen un quadrat que se convertirà en un tangram. Aleshores, ells van anar fent els plecs, seguint els passos. Al final trauen les 7 peces que necessitem per a construir personatges. Una altra proposta seria, gràcies a que trac els polígons, puc traure el perímetre de cada un dels polígons, de les figures, i ells van formant amb llana la figura i, per últim, la mesuraran quants centímetres tenen cada una de les peces. I això ens ajuda a reforçar conceptes matemàtics. Com vegeu, no sols és la narració del text. I la darrera activitat que els convida a fer és que facin parelles i que en el seu tangram se creen algun personatge. I per a finalitzar la caixa, la darrera activitat seria inventar-se una història. Trien 2 personatges, per parelles s'inventen una història. Quan ja la tenen, la conten als seus companys.